Passem al tenis. Rafael Nadal descansa abans d'afrontar el primer Masters 1000 de la temporada. Serà el d'Indian Wells. Començarà d'aquí una setmana. El seu entrenador, Toni Nadal, confia que els bons resultats comencin a arribar tard a l'hora, però confessa que la falta de confiança està sent un problema. La veritat és que no han jugat massa bé en aquest començament d'any i esperem recuperar-nos en els siguients tornejos. Hi ha moments puntuals que tu falles dues o tres bolles i se te'n va la confiança. És estrany quan tu fa tant d'anys que estàs de dalt que encara te passa això, però passa. Això una causa, després n'hi ha les altres. Els punts cada vegada van més ràpids perquè el tenis ha canviat. El tenis és un tenis de pim-pam. Els qui mos hem entrenat tota la vida a repetir un joc d'estratègia, doncs tenim més dificultat. No ha jugat a un gran nivell, però no estem molt en fora de guanyar. I jo particularment crec que enguany no serà un mal any i crec que en Rafael acabarà jugant bé.